Hola, sóc Rosana Cantadella. Vaig néixer a Vila-real l'any 57. En l'actualitat sóc catedràtica del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de València. Al llarg dels anys he anat publicant molt escadusserament en premsa. Tinc publicacions, ressenyes, articles d'opinió en El País, El Temps, la revista Saó, Serra d'Or i fins i tot fa molts anys a la Cartellera Túria. Però pel que sóc més coneguda és per les meves publicacions de caire universitari. El meu camp és la literatura medieval i tinc articles i llibres dedicats a temes d'aquest camp, com a Isabel de Villena, la gran autora valenciana del segle XV, el seu coetani, el malvat Jaume Roig, autor de l'Espill. Tinc també estudis sobre la poesia d'Ausias Marc i així mateix estudis de caire cultural i social sobre el concepte de l'amor humà en l'edat mitjana, el concepte de bo o dolent de la dona en la literatura medieval i també sobre l'educació per a la societat en l'edat mitjana.